Doncs la veritat és que, tot i que en moltíssimes situacions soc més de fugir de les masses de gent, el dia de Sant Jordi és un dia que m'agrada molt, passar-lo amb les amigues, regalar-nos roses, passejar per les paradetes, anar als concerts de Barcelona. És un dia de carrer i d'estar amb la meva gent. M'agrada més llegir del que llegeixo, la veritat. Tinc com moltíssims llibres pendents per acabar i soc de començar-ne molts i no acabar-los tots. Així que no, jo soc de totes dues. M'agrada que em regalin llibres, m'agrada que em regalin roses, m'agraden els regals quan són de gent que m'estimo i sobretot de gent que ha pensat en mi. Soc més de team drac, sí. Sí, prefereixo els animals, moltes vegades. A més, el cavaller no deixa com tenir com un punt de protecció, no? Una figura així com molt protectora. I el drac, en canvi, té com aquest vincle també amb el foc, així que sí, soc equip drac. Doncs per escoltar recomano Manual de Belleza, de Rodrigo Cuevas, que és el nou àlbum que ha tret, i per llegir, està lleig que ho digui jo, però us recomano el meu llibre, Lo que no se canta, que vaig publicar el 2021, si no m'equivoco, i, bueno, és com anar-te'n a fer un cafè molt llarg a mi. I aquest any jo enviaria una rosa a tota la gent que està visquent en els més absoluts horrors, a tota la gent que està patint la guerra de prop, a tota la gent que no pot fugir del territori on està i on viu, perquè no la deixen marxar, a tota la gent que intenta marxar i no la deixem arribar, al cap i a la fi a tota la gent que no pot gaudir del 23 d'abril com segurament estarem gaudint moltíssimes de nosaltres. Doncs he estat pensant una bona estona i la veritat és que no tinc com cap anècdota que em vingui al cap així xula o divertida o bona o dolenta, no? Així que rescataré un moment molt bonic que va passar l'any passat, i és que em van comprar un llibre, jo estava signant i de sobte va arribar una amiga, se'm va apropar i em va dir, així com a cop d'orella, que la seva parella li acabava de demanar matrimoni i clar, mentre estava signant de sobte... I res, va ser molt bonic, la veritat. Ho recordo com molt xulo, perquè estaves allà signant i també t'havies com de controlar, no? I no sé, va ser bonic, la veritat.